correspon al grup mix, la CUP, i per tant la senyora Isabel Vallet té un torn també de 10 minuts per la seva intervenció, quan vulgui. Bon dia. Primer de res ens referirem a la metodologia de la comissió, sense entrar a detallar, perquè ja s'ha dit. Nosaltres constatem els dèficits estructurals i també els dèficits concrets que altres grups han exposat, com documentació abundant que arribava tard, a més de caràcter menor, parcial i esbiaixada, sessions maratonianes que nosaltres entenem que tenien l'objectiu d'acabar i tancar ràpid la comissió, compareixences vetades d'inici pel PSC i Convergència i Unió, que per a nosaltres ho veien una forma de satisfer de manera ràpida aquest tràmit que suposava una comissió d'investigació, i a més d'aquests dèficits volem afegir dos concrets. El primer és que entenem que no hi havia un objectiu concret en la comissió i que si hi havia no s'ha assolit perquè, per primer, els mateixos encarregats de vetllar i dotar de contingut a la comissió són els que més els ha favorit aquest garbuix organitzatiu i aquesta opacitat que s'ha tractat en la comissió. Per altra, una cosa que ningú ha mencionat, que són les actituds d'alguns dels compareixents. Alguns compareixents han vingut aquí amb una actitud superba, amb una actitud totalment insultant i amb una actitud d'algú que se sap impune. Per tant, per començar en la metodologia, aquestes referències, després com a prèvies i per les mencions que molts dels altres grups han fet. El primer és que aquest model, que alguns, bàsicament tots menys nosaltres, aquest model no és un model neutre. Quan s'estan fent 50.000 referències a que s'abandoni la subjectivitat, hem de dir que aquest model no és un model tampoc objectiu, és un model que té unes càrregues implícites ideològiques darrere i que a més es fonamenta en una visió mercantilista de la gestió del dret a la salut. Per tant, quan tornem a referir-nos sobre el model, que vagi per davant que aquest, el que existeix ara, el que vostès joen, no és un model ideològicament neutre. Això d'inici. Després, no es pot analitzar la gestió sense parlar del model. És com intentar voler parlar de taronges sense parlar de tarongers. És impossible parlar de la gestió sense parlar del model. Ho dic perquè quan també es refereixen a que aquesta comissió tenia per objectiu tractar alguns aspectes de la gestió però sense tocar el model que ens surti ben parat de tot això. La tercera és, des del nostre punt de vista, conclusions que res han volgut modificar sobre la sanitat, ja que sense que estigués acabada aquesta comissió, és dir, un cop iniciada, es creava en paral·lel el Pacte Nacional de Salut. Quina voluntat integradora té el Pacte Nacional de Salut sobre les conclusions que aquí s'arribin? Nosaltres entenem que ninguna, possiblement estaven redactades abans de començar la comissió. I per últim, no reconèixer, per a nosaltres, no reconèixer que el model aquest que existeix és facilitador de molts aspectes que condueixen al confusionisme d'interessos, de molts aspectes que condueixen a la mercantilització de la prestació del dret a l'assistència sanitària universal i de qualitat, és una forma de complicitat i ho detallarem i ho explicarem a continuació. Perquè nosaltres entenem que inclús des de la perspectiva d'aquells que lloen el model, inclús des d'aquesta perspectiva s'han fet coses malament. Inclús des d'aquesta perspectiva s'ha de depurar responsabilitats. I per què? Doncs comencem en el que per a nosaltres ha estat clau de tota la comissió d'investigació, que és una indefinició constant i voluntària sobre la personalitat jurídica de l'ens investigat. Aquí han arribat a venir compareixents i a contradir sobre si l'ens que estaven gestionant i que estaven dirigint, repassin les compareixences, era públic o era privat. Han arribat a contradir-se. Gent que dirigeix la sanitat ha arribat a contradir-se sobre si els serveis que prestava ho feien en caràcter públic o en caràcter privat. Per tant, un model indefinit jurídicament i llegible jurídicament d'una complexitat jurídica altíssima que nosaltres entenem que amaga moltes coses, que si no les amaga de manera voluntària, les facilita. I entenem que si aquest model de prestació de serveis que no es garanteix per la propietat dels centres, que no es garanteix per la titularitat pública dels serveis, sinó que el caràcter públic del model li ho dona la submissió a la normativa administrativa, no entenem llavors que precisament tot el que ha mancat en la gestió d'aquests 4 casos sigui la submissió a la normativa administrativa. Per tant, si aquest caràcter públic d'un model que ja no és públic en la titularitat i que no és públic en la prestació dels serveis, sinó que, pel contrari, té gestió descentralitzada i externalitzada i centres de titularitat no pública, si l'únic caràcter públic li dona estar subjecte a la normativa administrativa i tot i així s'ha defugit d'usar-la,
On està el caràcter públic del model? Nosaltres entenem que és el que progressivament s'està abandonant. Per tant, com diem, per a nosaltres aquesta indefinició jurídica i aquesta complexitat jurídica és pretesa, és intencional i a més és arbitrària. I nosaltres ens temem que a còpia d'altres models que han evolucionat de la mateixa manera que està evolucionant aquest model sanitari, com per exemple el model britànic, amaga intencionalitats de privatització, amaga intencionalitats de trossejament i venda, o trossejament i mala venda en aquest cas, que és el que es fa aquí. Per tant, assumint, com he dit, el model que vostès defensen, fins i tot assumint aquest model, s'ha defugit de la normativa administrativa, perquè en els casos estudiats s'ha omès totalment, en molts dels casos, la normativa de contractes del sector públic, s'ha omès la normativa referent a la provisió de llocs de treball en les administracions públiques, s'ha omès el control i l'avaluació de les despeses i la fiscalització, i s'ha omès també la llei d'incompatibilitats per als càrrecs. Tot això en els 4 casos analitzats. Després, la nova gestió o les teories del management que aquí han vingut a lloar també alguns compareixents. Nosaltres entenem també que aquestes teories que pretenen dotar el sistema de provisió pública d'uns sistemes que són inspiradors de la gestió mercantilista privada és equivocat, és erroni d'inici, perquè pretendre de la gestió de la salut lucrar-se o pretendre que l'eficiència sigui la mare de tots els problemes és equivocar-se si el que es vol és prestar un servei, com he dit, que ha de ser universal. Després, alts càrrecs en la sanitat i la endogàmia sanitària. Em sembla que no s'ha tractat, però aquí han anat passant les mateixes persones que han anat ocupant 30 anys de manera permanent càrrecs, alts càrrecs en la gestió de la sanitat i que, a més, això ja és un càncer en el propi model i és un sistema a revisar. El confusionisme d'interessos públics i privats es dona en els 4 casos estudiats. En els 4 es dona confusionisme d'interessos públics i privats. I per últim, el que nosaltres enteníem que havia de fer aquesta comissió, que és el que no ha fet, depuració de responsabilitats polítiques. No hem vist en les conclusions de cap grup polític que s'hagi depurat responsabilitats polítics. Hem vist que es proposen millores en alguns casos. Hem vist que es fa un intent per millorar el sistema, però no hem vist que en cap es fixin responsabilitats polítiques. Després, sobre el nostre sentit de vot, doncs nosaltres clarament votarem en contra de les conclusions que ha presentat Convergència i Unió. Entenem que són unes conclusions que bàsicament es riuen una mica en la cara de tots. Votarem en contra de les del PSC simplement per un exercici de connivència o per haver vetat alguns compareixents. Entenem d'inici que ja no són unes conclusions aptes i votarem majoritàriament en contra de les del Partit Popular. Sobre les d'Esquerra Republicana, Iniciativa EUIA i Ciutadans, doncs en alguns aspectes votarem a favor perquè entenem que, tot i defensant el model que vostès defensen, sí que pretenen noves millores, però els volem fer arribar 3 consideracions. La primera és que la transparència, sense fer canvis estructurals, no és el remei a tots els mals. I per molt que citem un cop i un altre en les conclusions transparència, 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 si no es va acabar en els elements facilitadors d'aquests vicis que ha creat el model, doncs poca cosa podrem fer. Sí, és veritat, ens enterarem de les irregularitats de manera més ràpida, però no les resoldrem. Després, com he dit, parlar de gestió sense parlar de model és il·lògic, no té cap tipus de sentit. Seria intentar parlar d'una malaltia sense anar a parlar-la sobre el cos concret en el qual s'instal·la. I després, com he dit, cap responsabilitat depurada i això és una cosa que realment ens ha estranyat. I finalment, sobre les nostres conclusions. Nosaltres hem presentat, les nostres recomanacions, hem presentat recomanacions en 3 sentits. La primera, com he dit, depurar responsabilitats polítiques perquè entenem que fins i tot, com he dit, assumint que aquest model de gestió és vàlid, com s'assumeix de manera majoritària, ha hagut una gestió deficitària, ha hagut una gestió que ha afavorit interessos privats i ha hagut una gestió que nosaltres entenem que no només s'ha de revertir, és a dir, s'ha d'aturar, s'ha de revertir i s'ha de ressarcir. S'ha de ressarcir el patrimoni públic. Per tant, les nostres conclusions, les primeres en el sentit de depurar responsabilitats polítiques per una gestió ineficient, les segones sobre el sistema que vostès volen i lloen, millores que caldria aplicar ja, i la millora no és més que complir la llei, és així de simple, complir la llei administrativa, complir la normativa pública. I les terceres, que sí que són proposar un sistema que nosaltres entenem que és el que garanteix que no es mercantilitzarà el dret a la salut, que és el que garanteix
garanteix que no s'afavorirà els interessos privats i que per a nosaltres és el que garanteix que el sistema de salut sigui realment públic, sigui realment universal, sigui de qualitat, sigui sense exclusions i no estigui sotmès en cap cas mai a les lògiques del mercat. Molt bé, gràcies senyora Isabel Vallet. Ara